Més de 14.000 persones han sigut contractades a través del programa Avalent Joves Plus de Labora. Les contratacions en entitats locals és una de les iniciatives que ha permès la integració al mercat laboral de més persones joves. Jo em vaig assabentar d'aquest programa d'ocupació per un amic que el va fer i ell me va dir simplement tens que apuntar a Labora i això vaig fer. Gràcies a aquesta actuació d'Avalent Joves Plus, les persones joves poden obtindre aquesta experiència laboral que demanen les empreses com a requisit fonamental per accedir a les contratacions. Demanen experiència, d'un any, de 3 mesos, però un mes, però demanen experiència i entonces ja no pots accedir a aquest treball i és molt important. L'Ajuntament d'Alzira, a través d'IDEA, és una de les entitats locals que participen d'aquests programes per aprofitar el talent jove en diverses àrees. Estic traduint textos de diferents projectes d'Europa, estic també subtitulant vídeos i, per altra banda, estic redactant continguts per a diferents webs dels projectes o de la pàgina d'Alzira on Europe, redactant contingut també per a les redes socials, creant contingut, etc. Fem orientacions individualitzades, també grupals, com t'he dit abans, i la gent ens agarra cita, nosaltres ens fiquem unes cites, la gent ens agarra cita i venen i ens conten voldria fer un nou currículum, voldria apuntar-me a ofertes de treball i els ajudem en tot el que podem. Per a participar en el programa d'Avalent Joves és fonamental estar donat d'alta com a demanant d'ocupació a Labora. Jo recomanaria que t'apuntares i que tingueres sempre actualitzat el perfil, vagis a Labora i actualitzes el perfil i que t'apuntes perquè des d'ahir no sols ixen aquests plans. He tornat a trobar sensacions, però ja al futur un poc l'enfoques d'una manera diferent. No sabia, per exemple, per a on tirar, quin seria el meu perfil ideal, si seria autònom, si seria en una empresa, com a traductor, perquè és una figura un poc no molt vista, diguem, en el mercat. I ho agraeix molt perquè així he pogut veure exactament en quins perfils puc dedicar-me, en quins àmbits, també en el que m'agrada, de provar diferents coses, diferents sectors i dir, vale, m'agrada més no només aquest tipus de traducció, sinó aquest tipus de treball. Consulta a la nostra web els programes d'Avalent Joves i obri una finestra al teu futur. Si en tu confie, és molt més fàcil treballar.